Recta final de la primera fase del nou espai d'aigua i salut a Tuixén, que estarà vinculat a l'ofici de les trementinaires. Les obres han suposat la construcció d'un mur de 2 metres d'alçada i uns 150 de llargada. La primera actuació ha d'estabilitzar el terreny abans que es desenvolupin les següents fases. La segona fase serà la zona d'aigua, i la tercera fase serà la de l'equipament, perquè tot en una sola vegada no ho podem assumir des de l'Ajuntament i necessitarem els ajuts que venen del POSC. L'objectiu és que el projecte sigui un complement a l'oferta d'oci que ja existeix al municipi. El disseny de l'espai s'ha fet perquè s'integri en l'entorn, amb un espai d'aigua de dimensions reduïdes. On es pugui combinar amb tractaments d'aromateràpia o bé de benestar pel fet d'estar en l'aire lliure i tenir la saviesa de les trementinaires molt propera aquí i poder aplicar diferents remeis relacionats amb les trementinaires a la zona on estem i a la vegada poder tenir aquest feedback de que una estada no és simplement escollir Tuixén perquè estàs bé en la zona on estàs, sinó a més emportar-te una experiència. La previsió és que l'equipament comenci a funcionar amb la zona d'aigua que podria estar enllestida durant el 2026.